Bon dia i bona hora. Soc en José Carlos Núñez, psicòleg i orientador educatiu a Barcelona. Saps que un de cada 3 adolescents podrien estar desenvolupant un ús problemàtic d'internet i de les xarxes socials? Tothom sap que l'internet és una eina brutal, on els adolescents construeixen la seva identitat i comparteixen el seu espai social, a més d'exploració d'interessos, entreteniment o treballar d'una manera més eficient. El cert és que tots els adolescents tenen el dret de desenvolupar la competència digital, és a dir, a accedir a la informació, a poder relacionar-se, però també tenen dret a la protecció en l'entorn digital. Internet ofereix un ampli ventall de possibilitats. Tanmateix comporten certs riscos: addicció, disminució de les interaccions personals, problemes de salut física i mental. Dit això, no es tracta de prohibir, sinó, com a família, d'acompanyar. Hem de tenir el coneixement per gestionar l'ús de les pantalles, la utilitat que s'està veient. Per això, per desenvolupar aquests drets dels nostres fills o filles en l'entorn digital, hem de 1. Desenvolupar normes de regulació. Per exemple, hem d'acordar amb els nostres fills o filles quins dispositius poden emprar, en quins moments poden utilitzar-lo i quin ús poden fer, i per això hem d'assegurar-nos que tots els agents educatius, família, siguin conscients d'aquestes normes establertes. Un exemple més concret és establir horaris de l'ús d'internet després de finalitzar les tasques principals. Per exemple, endreçar l'habitació. Primer endreces, després fas ús de l'aplicació d'internet. Un altre exemple, hem d'establir horaris de desconnexió, més concretament encara. Dins dels àpats, no utilitzar les pantalles, no utilitzar els mòbils, durant les converses o unes hores abans d'anar a dormir. 2. Per treballar la confiança amb els nostres fills o filles, hem d'escoltar-los. Hem d'escoltar-los sobretot quan hi hagi un problema d'ús d'internet o de les xarxes socials, ja sigui tècnic o sigui emocional o de conductes. 3. Informar-los de quins són els seus drets. Quines mesures han pres les autoritats o les empreses per garantir la seva protecció. Per exemple, el ciberbullying està regulat amb el Codi Penal. La Unió Europea ha tret el Digital Services Act, que serveix per a que les empreses facilitin mesures per poder denunciar conductes incíviques. 4. Finalment, una que engloba totes: disposar de mecanismes de regulació i control davant la vulneració de drets. És a dir, les normes, els acords arribats, però també com denunciar un post, com denunciar un contingut, com bloquejar a usuaris. Tot això per mantenir un espai segur dins d'internet. En resum, 3 accions clau. 1. Denunciar contingut. 2. Bloquejar usuaris. I 3. La configuració de la teva privacitat. En síntesi, no només hem de protegir a l'adolescent, sinó que hem d'ensenyar-lo, té que aprendre a protegir-se a si mateix dins d'internet. I això ens porta a que no es tracta només de controlar les pantalles, sinó a educar en l'ús de les pantalles. Ciutadania digital. Aprendre a utilitzar la tecnologia d'una manera responsable, crítica i saludable. Moltes gràcies per ser aquí i fins aviat.